El Club de Gimnàstica Rítmica i Aerorítmic de l'Hospitalet de l'Infant va dur a terme el Festival d'Estiu el dissabte 18 de juny a la pista Nova Llum, en un any en què l'entitat celebrava el 30è aniversari. Per commemorar l'efemèride, el club va organitzar un seguit d'actes, entre els quals el tradicional festival, que va constar de dues parts. La primera part és una mica la mostra de lo que han fet durant aquest curs i la segona part és més festiu, més commemoratiu del 30è aniversari. A la mitja part ja farem uns quants sortejos, entre ells hi ha unes entrades de PortAventura. Després hi ha molts sortejos, són de les empreses del poble que ens han col·laborat. És una barreja d'estrès, nervis, emocions, sensació de que t'estàs deixant alguna cosa, vols que tot surti perfecte. Sí, és un sentiment, un cúmul de moltes sensacions, la veritat. Així, durant gairebé una hora i mitja, una norantena de membres del club van oferir els seus balls. Tot seguit, amb motiu del 30è aniversari, l'entitat va recuperar el sopar de germanor, que va plegar un bon nombre de membres del club. Durant aquests dies, l'entitat ha fet una jornada de portes obertes i ja ha obert les inscripcions per a les activitats d'estiu que duran a terme el juliol i agost. A més, del 21 al 27 d'agost hi haurà un campus inclusiu de gimnàstica rítmica Tània Lamarca que comptarà amb la col·laboració especial de Sara Marín i Natàlia García.